L'ICF a l'ecosistema financer de Catalunya. Fem costat a les empreses impulsant el seu desenvolupament sostenible, la seva innovació i la seva transformació. Amb aquest objectiu, des de l'ICF posem a disposició d'empreses i entitats un ampli ventall de solucions de finançament centrades en préstecs i avals. Préstecs directes o préstecs cofinançats amb altres entitats per impulsar projectes d'inversió i cobrir necessitats de circulant. Finançament a mitjà i llarg termini. Som al costat del teixit productiu, finançant projectes alineats amb els eixos estratègics de l'economia. Impulsem inversions en el sector industrial i promovem iniciatives sostenibles d'economia verda i l'eficiència energètica. El finançament d'habitatge de lloguer social i les iniciatives culturals són també part del nostre ADN. Perquè creiem en el finançament de projectes que aporten valor a tota la societat, que permeten construir un futur millor i una economia més pròspera. Fem nostre el teu objectiu. ICF, inversió, crèdit i finançament per a empreses, entitats i startups com la teva. Més informació i sol·licituds a www.icf.cat.